cal dir que Xàtiva estem fent un gran esforç per posar-nos en el mapa cultural valencià, que tinguem una programació cultural de qualitat i les infraestructures necessàries per a posar-lo a terme. El reconeixement d'un municipi com a capital cultural és un al·licient per ell mateix, atès que pot repercutir positivament en l'activitat econòmica, la participació ciutadana i el reforçament dels sectors culturals d'àmbit local i comarcal, a banda de beneficiar-se directament dels compromisos assumits per la Generalitat Valenciana amb aquestes ciutats capitals culturals, ser promocionada i visibilitzada a través dels mitjans propis de la Generalitat, ser la seu de, com a mínim, una exposició, una proposta escènica i un congrés o trobada organitzat per la Generalitat, ser incorporada als paquets turístics de l'Agència Valenciana de Turisme, suposaria bàsicament posar-nos en el mapa del circuit cultural més important. Creiem que la ciutat li fa falta i que seria el colofó a aquest gran esforç que s'ha fet des de l'equip de govern i en concret des de la regidoria. Nosaltres estem a favor de presentar-nos, jo crec que en això pensem igual que el company de Ciudadanos, en el mapa turístic i en el mapa econòmic del nostre país. Evidentment, des de Compromís recolzem la iniciativa i treballarem per a que Xàtiva siga capital cultural, perquè creiem que és una ciutat que s'ho mereix, la ciutat del segon patrimoni més gran de tot el País Valencià, i perquè hem demostrat que tenim capacitat de fer una cultura i que tenim una activitat cultural de primer ordre.